segons amb quines lletres, que no passi a un ritme allà. Ja et dic que la meva cançó parla de superació i de ser feliç, o sigui que és una cançó bastant positiva. Sí, perquè hi ha les Macedònia amb el disc, i ets tu, amb el Seré Feliç. També hi ha una cançó, la que estem sentint a l'anunci, que es veu el senyor aquell que corre amb el seu fill que té paràlisi cerebral, que canta la Montserrat Cavaller amb la filla. No? Una cosa així. Em sembla que canta la Montserrat Cavaller, no?, en aquell vídeo. Les dues. Les dues, amb la filla. I la filla, sí, les dues. Llavors surt, no sé si això ho puc adelantar o no. Bueno, tu arrisca't. La nostra audiència és molt fidel. Sí, vale. No es xivaran. Bueno, ja heu vist, a les notícies han sortit 4 cosetes, ja han dit coses, No, ja han dit coses, que dic, el programa divendres l'altre dia també van dir cosetes. Bueno, surt el Miquel Herzog i la Nina, els mojinos escocíos. Oh, els mojinos! Sí, a més que rius molt amb la cançó, perquè clar, ell canta en català, Canten el Sevilla en català. Sí. Es fa raro, això. Sí. I també els Ecos del Rocío han fet una sevillana en català. O sigui que està tot, és molt variat tot, i la veritat que és molt bo, molt bonic el disc. El vaig sentir l'altre dia i la veritat que... Sí, no... Doncs ja ens el comprarem tots plegats. Sí, no, sobretot. I avui en dia, una cantant es pot guanyar la vida d'una manera decent en el món de la música? La meva experiència és sí. Sí. Però si t'haig de donar altres experiències, normalment és no. És molt complicat. És bastant difícil, ¿vale? Jo, afortunadament, estic aquí a la zona de Salou, Cambrils, faig tota aquesta zona de Tarragona, hotels, i pràcticament durant 6 mesos, tinc a diari, pràcticament, vull dir, massa i tot, ¿vale? Són 6 mesos, després l'altre mig any faig els fins de setmana. I la veritat és que em guanyo la vida bé, bastant bé. És que sí. Però clar, si després te'n vas a Barcelona o vols fer un tipus de música molt específic o coses ja diferents, que és la majoria de músics, ¿vale? Doncs ja és més difícil guanyar-se la vida. Hi ha molta competència. Hi ha molt top manta i tot això avui en dia. Bueno, i amb això ja no dic res. Però això ja és la venda de discos, que bueno, com ja deveu saber tots, això cada cop va menys. La venda de discos. Jo de tota manera la vull treure al desembre, aprofito per dir-ho, un disc en mode digital. Vale? Ho penjarem a totes les tendes digitals. Encara no puc especificar la data perquè encara l'editorial, que és la que s'encarrega, està fent 4 cosetes, però el mes que ve es podrà comprar. Doncs ja... Un disc que es dirà Tomorrow. No és en anglès, I per què es diu Tomorrow? Perquè hi ha una cançó que es diu així. Vale. Però, bueno, és una cançó bastant graciosa, però no és en anglès, ho deixo clar perquè l'audiència ho tingui clar. Doncs ja et punxarem el single, aquí a l'Arnau, l'home de la música, ja... Jo tinc una pregunta també. Tu qui ets? Jo, la segona persona que s'ha presentat. Vale. Doncs la meva pregunta és, t'has presentat mai en algun càsting d'aquests d'Operació Triunfo, Factor X o alguna cosa així? No, buscant la trinca. La veritat és que no. I tu has plantejat? A veure, resulta que el Toni Ten i en Chasqui són els que... Bueno, el Toni Ten ja et dic que fa molts anys que el coneixia i va ser el que em va proposar la marató. I en el seu moment, quan va sortir la primera edició d'Operació Triunfo, em va preguntar si em volia apuntar. I em va dir, serà un gran hermano, però amb música. Clar, jo vaig pensar... Hòstia, cotilleo, que sí que sí l'altre, que sí càmeres, vaig pensar, no. Clar, ningú sabia la repercussió que tindria l'Operació Triunfo. Esto increïble. Vale. I llavors vaig dir que no. Vaig dir que no i encara m'estiro una mica dels cabells, no? I llavors després la segona edició i la tercera ja ha sigut... Podria ser la Rosa d'Espanya, ara mateix, si haguessis dit que sí. Jo passo. Jo m'estimo més sortir d'una altra manera i amb una mica més de dignitat que no en un programa d'aquests. No. Que al final ara el que estan fent és ja crear audiència. Sí, i més actualment, perquè de gent que sortís d'Operació Triunfo i que ens en recordem, a part de la primera edició, i la Bet, hi ha algú? Sí, la Bet, aquí a Catalunya, sobretot, ningú més. Algun, el Carràs, com sembla, també. Bueno, o no sé com es diu. Durne. Sí, poca cosa. Sí, que canta musicals, no, aquesta ara? No ho sé. Sí.
Qui? La Bet? No, Edurne passava, no em sembla. No, aquesta és No, la... aquesta és la que puja muntanyes. Ah, no ho sé, la Natàlia també va fer cosetes. Sí, bueno, tots han fet els seus pinitos. I la del Sueño de Morfeo no és una noia de... No, era la nena de Conte. Sí, això, la nena. Ah, la nena de Conte. Sí, que la van descartar molt ràpid i després... És la que ha triomfat més d'aquella edició. Veus? Mira, aquesta sí que ha fet cosetes. Bueno, doncs estic aquí encara, intentant pujar. I no, ni a Factor X ni a cap altre... No, a més no m'agrada, suposo que no m'agraden els concursos. I sempre he tingut altres coses en mà, altres projectes en mà. Sempre que he hagut càstings, aquest, no? sempre he tingut altres coses. Després no m'han sortit, però sempre he tingut altres coses. Bueno, en un futur sempre pots anar i presentar-t'hi. Sí, aquest any encara no saben, Tinc entès que la Nina havia de ser la directora de l'acadèmia aquest Un any. altre cop? Sí, no, directora. No professora de cant. La No, però ja ho va directora. ser, ja va ser Ho va ser, directora. les primeres edicions em sona que ho era. Era directora? Sí. Ens ho confirma Guillem Cabeza, el nostre home de la tele, ens confirma que era directora. Ah, vale. Llavors, vale. Doncs un altre cop seria ella. Però ja et dic que la cosa està molt, molt parada, Bueno. Molt parada. Van convocar càstings i tot, però la cosa està molt parada. Hi ha altres projectes, a part del disc? Concerts que fagis, o t'has plantejat, no sé, el musical, ara que sembla que està de moda, tot això? La veritat és que jo em guanyo molt bé la vida fent el que estic fent, vale? Si m'ho proposessin, no diria que no, un musical, però de moment no m'han proposat res. Suposo que jo estic esperant una mica a veure si amb això de la marató doncs em surt alguna coseta. Perquè sí que m'agradaria pujar cap a Barcelona, perquè vulguis o no, Barcelona és Barcelona, no? Però de moment no tinc res. I un musical en anglès? També el faria. També el faria, però vull dir que no tinc res a la taula, no el faria si m'ho proposessin, però no és el cas. Ah, i tu? Va, aprofitem que tenim un artista aquí. Què n'opines de tota aquesta polèmica de les GAE, que cobra cànons i coses a les perruqueries per posar la ràdio i tot això? Ara sembla una mica uns fills del dimoni, depèn de qui parli. Home, bueno, a veure... Tot això, clar, tot això és un tema delicat. Jo l'altre dia un amic em deia em fa por cantar a la dutxa, no? Perquè no vingui les GAE per darrere i em cobrin per cantar a la dutxa, no? Jo suposo que... Jo crec que exageren una mica, no?, el tema, però jo crec que és perquè hi ha crisi. La llei ha existit sempre ha sigut així, El que passa que ara, doncs, tot això s'està incrementant molt i massa. Clar, la gent es queixa molt. Però ja et dic que el dret de l'autor, per mi, el dret de l'autor és important, però sense extrems. Bé, doncs, moltes gràcies, Susana, per A passar vosaltres. avui pel Saler i ja ens veurem el dia de la Flash Mob algun dia, o tomorrow. Tomorrow, vale. Vinga, doncs, moltes gràcies i, bueno, això, fins una altra. Doncs gràcies a vosaltres. Adéu-siau. Adéu.